Bueno, perquè encara no sàpiga, en Lluita som una organització revolucionària que està participant i treballant en diversos espais i moviments de base, com pot ser la campanya Que la crisi la paguin els rics, o la lluita contra Bolonya, o per exemple la campanya del dret a l'avortament, etc. Llavors ahir vam inaugurar les jornades amb la nostra primera xerrada, que va ser a càrrec de Mai González, que es titulava El socialisme al segle XXI, la descobrim en un món en crisi. I bueno, aquesta vam comentar una mica, no? Doncs per el tema, com 150 anys després, no? El tema de la crisi, com ha tornat a ficar sobre la taula, diríem, les idees de Marx, l'anàlisi, especialment que Marx va fer del sistema capitalista i aquest anàlisi i els mètodes per a tots aquests. Llavors, en aquesta segona xerrada, la titula La crisi, d'on ve i com ens enfrontem des de l'esquerra, doncs volem, a més d'analitzar una mica la crisi, especialment presentar o explicar les respostes que es poden donar des dels moviments socials i des de l'esquerra, donat que les solucions, les respostes que es donen des del govern, especialment per exemple aquí amb el tripartit a Catalunya, doncs som més neoliberalisme encara, menys diners pels serveis públics, etc. Llavors, la xerrada anirà a càrrec de Rosa Canyadell, que és portaveu del sindicat d'ensenyament USTE i que és un dels principals, diguem, agents en contra de la lluita contra la LEC, contra la Llei d'Educació de Catalunya. Després, en Quim Pérez, un d'Ecologistes en Acció, i en Oleguer Bohigas, que és membre de Lluita i participa a la campanya Que la crisi la paguin els rics. Doncs, a més d'això, comentar-vos també recordar-vos que el 1er de maig hi ha la manifestació, no?, del Partit dels Treballadors, una data molt important aquest any, sobretot en tot el tema de la crisi, etc. I després, abans de passar la xerrada, convidar-vos també a la propera xerrada que farem com a grup, que es diu La Transició, Moviment Obrer, Canvi Polític i Resistència Popular, que es farà el dia 15 de maig a les 7:30 al nostre local. Doncs, si més no, passem ja, us deixo la paraula als nostres ponents. Hola, bona tarda. Jo us explicaré quatre pinzellades sobre com veig jo la crisi, sobre el que es podria fer i després una mica enganxant amb serveis públics i sobretot la lluita que estem tenint ensenyament en aquests moments en contra de la nova llei d'educació. Bé, jo crec que més que una crisi això és algo així com un atracament a mano armada. O sigui, jo penso que realment és una de les crisis més bèsties des de la perspectiva del cinisme del capital, del cinisme dels polítics i del cinisme del que ens volen vendre. És una crisi que contra tot el que ens estan venent, jo penso que era absolutament previsible, o sigui, molta gent deia que allò era insostenible, era absolutament necessària, o sigui, no es podia avançar tal com anava funcionant, però a més a més i bàsicament ha sigut molt rentable pel capital. Jo crec que han combinat tres coses, a més de moltes altres, però n'hi ha tres per mi que són bàsiques, i és la baixada dels sous, o sigui, els treballadors i treballadores en els últims anys no han vist millorar les seves condicions laborals, els salaris s'han congelat, mentre els beneficis de bancs, els empresaris, les constructores, etc., han pujat d'una manera desmesurada, com no havien pujat mai, o sigui, la diferència entre salaris i beneficis és de les més grans de la història, i tot això evidentment ha sigut possible a partir del crèdit fàcil. O sigui, era impossible, si no hi havia aquest crèdit fàcil no era possible que hi hagués un consum amb uns preus tan alts i amb uns sous tan baixos. La combinació d'aquestes tres coses, que és el que la meva iaia deia, allargar més el braç que la màniga, evidentment
és absurd, en si mateix és insostenible, però el que sí que ha sigut és terriblement rentable. Jo penso que això és una de les qüestions més importants. Ha sigut rentable mentre ha sigut, o sigui, fins ara. Els beneficis han sigut multimilionaris per totes les parts, però a més, ho continua siguent, i ho continua siguent per dues qüestions. Una, perquè no la paguen els que l'han muntat, no la paguen els que realment l'han provocat i s'han beneficiat d'ella. Ningú ha tornat els diners, els executius han continuat cobrant, els directors dels bancs han continuat cobrant, les empreses continuen funcionant, etc. I en canvi, sí que l'estan fent pagar una altra vegada sobre exactament els mateixos que l'han estat subvencionant durant tot aquest temps. Jo penso que aquesta qüestió, si ni en el 29, ni en el 29 la cosa era tan absolutament descarada. Les mesures del 29, les mesures més keynesianes, d'alguna manera eren bastant més socials que no pas les que estan promovent ara. O sigui, ara estan promovent más de lo mismo. O sigui, ja tenim atur, doncs, més acomiadament fàcil, menys salari encara, menys pensions encara, menys despesa social, o sigui, menys de tot. O sigui, és realment per mi una de les dels moments d'agressió del capital més fort. Però jo penso que això ha sigut possible, una part és la normal, el capitalisme és com és, ja ho sabem, les crisis també formen part endèmiques del seu funcionament i a més a més la cobdícia és imparable, això està clar. Però el que no està tan clar i el que sí que s'ha donat en aquests últims anys és que els que l'havien de pagar, els que l'estaven pagant i els que la continuem pagant, resulta que estem molt afeblits. Jo penso que s'han donat tres coses molt importants que són les que han fet possible que realment es donés aquesta crisi, que no s'aturés abans, o sigui, es podia aturar, era evident, tothom ho sabia, val? Es podia aturar, però no hem pogut aturar-la i en aquests moments tampoc tenim la capacitat i la possibilitat d'enfrontar-nos. Bàsicament, jo penso que hi ha tres o quatre coses. Una, hi ha hagut realment no només un fracàs a nivell polític, organitzatiu, d'enfrontament social, etc., sinó també a nivell ideològic. O sigui, de fet, s'han perdut els valors tradicionals de l'esquerra a la societat en general. Queden a petits grups, queden a petites organitzacions, quedem gent, quedem fent coses, però a nivell del que havia sigut el gran moviment obrer, el que havia sigut les grans organitzacions socials, siguin en els barris, siguin les fàbriques, etc., això ha anat baixant. I de fet s'han imposat els valors neoliberals, i això és també important, o sigui, l'individualisme, el consumisme, l'adaptació a la desigualtat, o sigui, portem anys veient els immigrants que es moren a l'estret amb les pateres i sí que ens sap molt greu, sí que uns quants sortim i anem dient i papers per tots i això no pot ser, però allò s'estan morint i mentre uns estan enriquint els altres queden a l'atur i bueno, i els pisos pugen d'una manera desmesurada, però bueno, o sigui que d'alguna manera l'individualisme i l'acceptació de la desigualtat i de la immoralitat jo crec que s'ha extès i aquesta és una de les coses que hauríem de recuperar. L'altra és l'abdicació de les grans organitzacions, o sigui, partits i sindicats d'esquerres han abdicat del que havien d'haver fet, que era alertar que això no podia ser, alertar d'on ens portava això, alertar ara que aquest no és el camí per solucionar-ho, etc. Però aquests han abdicat del tot, s'han consolidat en el poder i han acceptat la situació tal qual i no han dit res. O sigui, és molt greu que qüestions aquestes que es veien venir, que es podien predir, la gent que realment era o parlava en nom dels ciutadans i dels ciutadans d'esquerra no hagin dit res. I tot això que ens ha portat és un desmembrament de lo que és l'organització social. Val? Per tant, enmig d'aquesta feblesa arriben les solucions que ens proposen de la crisi, que curiosament és exactament más de lo mismo. O sigui, això ja ho sabeu, els aturs, les xifres, els diners públics que no existien ni per l'educació ni per la sanitat, de cop apareixen, no se sap com, miraculosament apareixen mils i mils i mils i milions de dòlars, d'euros i de tot, que van directament a mans d'empreses i a mans dels bancs. Més
més disminució de la despesa social, més baixada de salaris, més atur, més acomiadament, etc. O sigui, no hi ha pas manera. O sigui, de fet...